Castellers de Vilafranca, partirà amunt aquest 4 de 9 folre. Comencen ja a col·locar-se al pis de terços. Recordem que aquest 4 de 9 ja el van descarregar a principis d'aquest mes de juliol, el dia 4, a l'actuació de la Festa Major de Vic, que va ser un 4 molt treballat, un 4 que els verds van haver de treballar moltíssim, sobretot a la baixada, està molt bé de mides, sembla que no rectificaran gaire, pujarà la resta del folre, ràpidament, tancar el peu, un peu de camises verdes, de camises grogues dels bordegassos, de camises blaves dels nois de la torre i de camises de qualsevol color dels afeccionats que han volgut col·laborar amb els castellers de Vilafranca. Terços ja esperant la pujada dels quarts, tots ràpidament cap amunt, demana a Lluís Esclasens del seu cap de colla els terços que no es tanquin. Un 4 que ja haurà d'anar amb mides obertes i comencen a pensar en el 4 de 9 amb l'agulla. Ja tenim els quarts col·locats. Veurem si finalment el tiren o no cap amunt, si el veuen ben lligat. Els terços tots arriben a agafar cames dels quarts que tenen als costats, potser un d'ells el que té més problemes. El que queda a la dreta de les nostres imatges, un terç que és el que té el braç més curt de tots ells i que és potser el que s'aboca una mica més cap endavant. Sigui com sigui, l'han donat per bo, l'han tirat cap amunt a la primera, això també és bon senyal. Un 4 que han agafat obert, ample a nivell de terços. Ja tenim els pis de sisens col·locats, això sí, els castells van ràpids, això és una bona solució pels castellers de Vilafranca, sisens col·locats, la mida és bona per dalt, els sisens s'acolliran sense cap problema a l'entrada de dosos, l'aixecador de l'enxaneta cap amunt, i aquí s'haurà de veure com resolen els verds el seu problema principal, que és el pis de terços, l'encaix entre folre i terços. De moment, el van aguantant força bé, sense gaires problemes, entraran ràpidament els dosos, el 4 està ferm, està maco, quina diferència el de Vic, com a mínim fins a carregar serà perfecte, algun problemet potser a nivell de quarts, però mínims, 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 i està magnífic, està maco, molt maco, aquest 4 de 9 dels verds entra a l'aixecador, el carregaran d'una manera sobradíssima, 4 de 9 en folre carregat dels castellers de Vilafranca, magnífic castell, molt bé de mides, terços tranquils, folre tranquil, quarts tranquils, per dalt magnífic, els sisens no es tanquen gens ni mica, acullen la sortida de la canalla sense cap complicació i déu-n'hi-do, déu-n'hi-do també aquest 4 de 9 dels verds. Quina diferència, com diem, a la descarregada del 4 de 9 de Vic, avui els terços estan més tranquils, de moment no estan patint, el forn està per feina, malgrat tot ara comença una rengla a nivell de segons i terços a patir de valent. És la rengla que ens queda una mica més amagada, que és la que es queda d'esquena, però déu-n'hi-do, una descarregada tranquil·la, amb un 4 de 9 folre, resol amb força, serietat i tranquil·litat, que és el més important, seriós i tranquil. Alegria a la baixada de 15 i 6 anys dels castellers de Vilafranca, no hi ha per menys, ja que han fet un 5 de 8 magnífic, però aquest 4 de 9 folre no s'han quedat enrere. Aplaudiments a la plaça de la Vila, no hi ha per menys. La plaça de Torredembarra, un any més, sent plaça de nou, gràcies als castellers de Vilafranca.